El que més m'ha interessat de Fer Històries és que crec que és un cicle que busca, o sigui, no busca com un propòsit en concret, o sigui, aquesta independència pròpia que tenen fa que siguin una proposta totalment diferent per certes coses que nodreix en l'altra programació d'altres contextos que ja hem vist, que ja coneixem i que també és una manera que crea com una xarxa més unida de gent amb els mateixos interessos i se crea com una família a través de la que tu pots sentir més en contacte o crec que és potser més fàcil accedir-hi que des d'un altre punt de vista. Doncs això, que jo com crec que s'haurà dit tot una miqueta perquè jo sento així com molt bé. No sé, m'he sentit... no sé, crec que molta gent ja haurem parlat d'aquest com, ho hem parlat també amb tot el grup que hem generat aquests dies i crec que si hagués de resumir alguna cosa seria com quedar-me amb aquesta possibilitat de compartir el dubte de manera constant i d'això, de sentir-te com molt a prop de les persones amb qui convius aquesta experiència d'aquests dies i de tenir la llibertat de viure no només com un producte o una petita part de tot un món que ha fet X artista o X programació, no, com poder pensar en el global, que estigui això com xop durant tots aquests dies. Molt bé. I a part no hi havia molt de soroll. Vinga. Doncs super agraït. Molt diferent als altres perquè hem pogut veure com molta varietat i aquest que sigui no un festival sinó com un cicle independent que no bueno, el fet d'ara poder estar a la taula amb elles, que no hi ha hagut en cap moment una jerarquia ni res, ha sigut màgic. Bueno, jo super agraït. Crec que és el festival ideal per tancar-hi. O sigui, no hagués pensat en un altre festival com per tancar el projecte Stalkers, sinó que aquest és el millor per mi. No sé si estàs d'acord. Sí, a mi molt diferent ha sigut. Sí que és veritat que tinc la sensació que ho he dit en el principi de la resposta de cada festival. El que m'agrada destacar d'aquest és el tema de que sigui un cicle, que els altres... o sigui, algunes coses que no entenia del que estava passant en aquest festival estava una mica com desubicada, llavors pensava, vale, soc jo, no estic entenent el format, llavors després he vist que era un altre format, que era un cicle, llavors això sí que m'ha ajudat a situar-me amb la diferència de com funcionen els altres i sabent també que té més continuïtat doncs, les següents setmanes. M'ha agradat molt d'aquest festival, que ha sigut diferent, poder estar amb una artista que ens ha estat acompanyant i això ho ha fet també enriquidor amb una perspectiva amb diferència a les altres. I m'agrada molt el que ens han explicat de bueno, estàvem allà, no? Com quan els hem preguntat com ha sorgit aquest festival, aquesta proposta, aquesta acció. Bueno, volíem fer alguna cosa, no? Llavors es diu Hacer Històries i jo m'he quedat una mica amb la idea aquesta de, bueno, vamos a hacer cosas que han sigut hacer històries i ara estem aquí en una taula després de no sé quants anys parlant d'això amb un recorregut increïble donant visibilitat a moltes propostes que per mi també eren molt desconegudes i a través d'estar aquí era com, uau, això està passant i jo no m'havia ni enterat, vosaltres esteu més lluny però jo no tant i això. Doncs jo estic molt contenta del pas per aquest cicle perquè em sembla una molt bona manera com d'acabar aquest procés pels festivals. Ha sigut un cicle per mi com de tots el més revelador, diria, com el més íntim i alhora que m'ha obert com noves finestres pel que fa a diferents maneres de programar, de fer, com diu la Lu, la dramatúrgia del que es programa, de centrar-se, com ens explicaven la Bea i la Mònica, en el com més enllà del producte en si. Llavors, personalment, com em porto moltíssimes coses amb el cap així com ple d'informació i surto amb el cor molt content, diria.
Doncs, a diferència també dels altres festivals, jo crec que hem vist clarament què és cura, no? I les diferències entre el que pot ser una programació i una curadoria. I a més em connecta també molt el que, bueno, quan la Bea ens ha explicat que el cicle va començar amb la idea de memòria, no? Perquè entenc la memòria no com un exercici de registre, sinó de reconeixement, no? I és un cicle on hi ha un reconeixement cap a unes cuerpes concretes, cap a unes històries concretes, que en aquesta ciutat i en aquest món és excepcional, no? I crec que estant en el cicle vius t'arriba aquest sentit de l'excepcionalitat, que estàs en un lloc especial.